Comencem mirant la seqüència de fotografies del satèl·lit Meteosat d'ahir. La previsió de l'oratge per a este dimarts, dia 3 de novembre, tindrem intervals ennuvolats sense descartar alguna precipitació dèbil i aïllada. Les temperatures amb pocs canvis o pujant algun grau, vent de component sud fluix. Quant a les temperatures, Requena tindrà avui una màxima de 7 i una mínima de 7 graus, Ontinyent màxima de 20, mínima de 9, Gandia màxima de 21, mínima de 12 i València tindrà una màxima de 20 i una mínima de 12 graus.